Quan el visitant s'endinsa a l'exposició Viking del Museu Marítim de Barcelona, ha d'entrar disposat a enderrocar molts dels tòpics que han acompanyat aquesta civilització escandinava. El més representatiu, el casc amb banyes associat inevitablement a la seva imatge, és una invenció generada a partir d'un personatge d'una òpera de Wagner. La seva fama de bruts i descuidats amb la higiene també es desmunta gràcies a les troballes de pintes i altres estris, com un bastonet per a les orelles. De fet, s'ha constatat que tenien coneixements de cirurgia i que les parelles es podien divorciar. Quan pensem en vikings, pensem en senyors agressius, brutals, salvatges, de cavalleres rosses i cascs amb corns. No tots els vikings eren així. Era una societat agricultora, era una societat rural que es dedicava al cultiu i a la criança de bestiar. Però els vikings eren també un poble molt viatger i amb una gran vessant comercial. Així ho demostren les monedes de plata que usaven o tots els territoris on van arribar. La mostra, amb gairebé 500 objectes i un 95% d'ells originals, és una aproximació a cadascun dels detalls de la vida quotidiana dels homes del nord. A través d'instal·lacions multimèdia es pot conèixer la seva roba o fins i tot desenterrar un dels seus vaixells funeraris on acomiadaven els seus morts. Entre les peces més valuoses de l'exposició destaca una pedra funerària original que representa escenes bèl·liques i una reconstrucció a mida real del vaixell Gokstad, fet amb les mateixes tècniques i materials d'aleshores. És una cultura eminentment lligada a la història marítima, a l'expansió marítima. Aquest vaixell és una rèplica, no és un objecte original, però en canvi ens ensenya com era un vaixell viking i, per tant, cara al públic té molta atrapabilitat. La mostra amb 1.300 metres quadrats arriba a Barcelona després de visitar Sydney, Edimburg i Amsterdam i es podrà contemplar fins al 28 de setembre.